precisament perquè aquesta persona estava també molt implicada en la causa europea. Ahir, dijous 9 de maig, celebrarem el Dia d'Europa. Va ser el moment de recordar l'esperit de pau i d'unitat del vell continent. Però què és Europa? Què significa ser europeu? La resposta la té l'home del Saper Aude, Antoni Gené, que ja és amb nosaltres, que continua amb nosaltres, millor dit. Bé, Sergi, m'imagino que tu ets un gran europeista, no? Tu t'estimes Europa, M'encanta quan fas preguntes personals i d'avui me banyaré. Sí. Crec profundament en Europa i crec que els països del sud més mos valdrien no jugar amb aquestes coses perquè mos han beneficiat molt de pertànyer a la Unió Europea. Clar, a vegades la gent té la impressió que Europa només és una unió monetària, no? Però no, Europa també són uns valors concrets, no? Europa és el vell continent i clar, no sé tu, però jo m'emociono només de sentir aquesta melodia. Ai. Gran himne, pell de gallina, Toni Mateu, sí? Ei, ara, sí, m'has dit, pell de gallina, tu, els pèls de punta. M'has calofat. Resulta que aquest himne, clar, el va adoptar el Consell d'Europa el 1972. Era una cançó que agafa la melodia de la novena sinfònica de Beethoven i la lletra de Schiller, és un poeta alemany del segle XVIII, i el poema se titulava Oda a la llibertat i era un cant de la germanor, a la fraternitat. Clar que sí, Toni Gené, perquè això és allò que necessita Europa, i més que Europa també totes les persones amb independència d'allà on siguin, germanor i amistat. I no sé si avui en dia realment aquests valors estan d'actualitat a Europa, però bé, en tot cas, ahir varen celebrar el Dia d'Europa, ahir se commemorava una efemèride i mos hem de situar a l'any 1950, és a dir, 5 anys després de la fi de la Segona Guerra Mundial. El conflicte encara era fresc, per tant, en aquell moment, Sí, era ben viu, i dia 9 de maig del 1950 el ministre francès d'Exteriors, Robert Schuman, va pronunciar un discurs mític. En aquest discurs, Schuman demanava la creació d'un pla que exigia una autoritat única i supranacional que s'havia d'encarregar de controlar la producció francesa i alemanya del carbó i de l'acer. Eren elements necessaris per a la construcció d'armament, i aquest projecte se va anomenar Pla Schuman. Què passa? Al cap d'un any, aquest pla va donar lloc a la creació de la primera de les comunitats europees, la CECA, que seria l'embrió de la Unió Europea, que va néixer el 1992 a partir del Tractat de Maastricht. Aquests antecedents per arribar on som avui, Europa és conegut com el vell continent, un continent amb una gran història. I amb una gran història mitològica, perquè la mitologia ens diu que Europa va néixer d'un rapte o fins i tot d'una violació. Ja sabeu que Zeus tenia fama de ser faldiller, el patriarca olímpic estava casat amb Hera, però sempre li posava les banyes, no? Qualque vegada ja ens has explicat la història d'aquest personatge. N'hem parlat, i un dia Zeus va obsessionar amb una princesa de Fenícia, de l'actual Líban, i aquesta princesa nomia precisament Europa. I en la mitologia, Europa era una princesa fenícia. Sí, clar, què va passar? Zeus, sempre que cometia les seves infidelitats, adoptava una altra forma. En aquest cas va adoptar la forma d'un toro blanc per raptar o per seduir Europa. I amb aquesta forma del toro, un dia se'n va anar a la platja de Fenícia i Europa estava per allà amb les seves amigues i se va acostar a l'animal, va veure que era un animal tranquil, s'hi va pujar a damunt i Zeus va aprofitar per sortir corrents cap a Creta volant per damunt la mà.
Ja me diràs, un toro que volava per damunt la mà. Aquests antics tenien un cap d'arfet, una imaginació mai vista, Toni Gené, O fumaven alguna cosa, no ho sabem. Sí. Estem estar que quan va arribar a Creta, Zeus se va unir carnalment amb Europa. Uns diuen que va ser una violació, uns altres diuen que Zeus li va revelar la seva vertadera identitat i Europa va caure així, rendida en els seus encants. Sí que era atractiu, tu, aquest toro. Estava fet un toro. Mai tan ben dit. La parella va tenir 3 fills i després Zeus va convertir Europa en reina de Creta. I amb el temps, el seu nom, el nom d'Europa, va donar nom a tot el nostre continent. I ara que ho diu Toni Gené, a qualque moneda de 2 euros d'aquestes europees, jo crec que he vist aquest rapte d'Europa, no? Aquesta llegenda mitològica, hi surt, representada. A les monedes de 2 euros encunyades a Grècia. I després tenim... I una òliba, també hi surt una òliba. També, sí, que és símbol d'Atenes. I també en el lateral dels bitllets d'euro també surt la cara d'Europa. I l'òliba també surt a les monedes de 2 euros? No, deuen ser les monedes que han estat encunyades a Grècia, però sobretot l'imatge emblemàtica és aquesta de rapte d'Europa. Que hi ha de coses a les monedes i no es passen tan desapercebudes, les monedes i el cel, perquè si miram el cel, en el firmament tenim la constel·lació de Taure, que agafa el nom de l'animal que va ser la forma que va adoptar Zeus per raptar a Europa. Però, en tot cas, a mi el que m'agrada d'Europa, d'aquest mite, és la seva etimologia popular. Sí. Però, clar, què passa? L'etimologia científica no és tan poètica. Diu que Europa prové d'una arrel semítica, Ereb, que significa terra de l'ocàs, perquè des d'una perspectiva asiàtica, Europa és la terra allà on mor, Oquido en llatí, el sol, és a dir, a Occident, allà on mor. Clar, té sentit, perquè si mires Europa des de Palestina, és cap allà on el sol se pon. Clar. Bé, aquesta és l'etimologia científica, i tu deies que t'agrada més, però, l'etimologia popular. Sí, perquè és més poètica, no? Però ara diràs paraulotes d'aquelles, que mos agraden. Firiscon, frutitis... Resulta que, segons aquesta etimologia popular, Europa vendria de 2 paraules gregues. A veure, Sergi, eurus, que vol dir ample, i ops vol dir mirada. Per tant, Europa seria la de mirada ampla. A mi m'agrada aquesta etimologia perquè li podem fer una interpretació actual. Avui sabeu que Europa està en crisi i, per tant, què necessitam? Necessitam tenir la mirada ampla d'Europa per poder resoldre aquestes qüestions i per evitar caure en el cunyadisme, és a dir, a donar solucions simples a problemes complexos. Això que han batiat aquí com el cunyadisme i ja hi tornen a ser presents, els cunyats. Clar, perquè avui Europa torna a estar segrestada, no per Zeus, sinó pels cunyats. No? Pels cunyats i pels demagogs, i és així, no? Absolutament. Tenim Europa segrestada, per tant, ara la pregunta és què vol dir ser europeu? Aquesta qüestió va ser tractada pel pensador francès George Steiner, té un assaig titulat La idea d'Europa, i en realitat està basat en una conferència que va pronunciar l'any 2004. En aquest assaig, Steiner identifica 3 trets principals que ens defineixen com a europeus. El primer són els cafès. Diu que Europa és un continent de cafès, de llocs que conviden a pensar, a llegir i a escriure. I ho diu amb aquestes paraules. El cafè és un lloc per la cita i la conspiració, per al debat intel·lectual i la xafarderia, per al dandy, per al poeta o pel metafísic i la seva llibreta. És obert a tothom, però també és un club, una maçoneria de reconeixement polític i artístico-literari i de presència programàtica. Una tassa de cafè, un tassó de vi o un te amb rom proporcionen un escenari per treballar, per somiar, per jugar a escacs o simplement per estar calent tot el dia. Què trobes, Toni? Totalment d'acord, el cafè i un cafè, el lloc físic, són llocs i coses molt inspiradores i, de fet, quantes de vegades no te diuen durant el dia anem a fer un cafè, Toni, i passarem una estona a xerrar, a moure conversa. Per ventura fas un cafè i per ventura no la hi fas, per ventura fas una altra cosa, però és l'expressió. El cafè, que diu Steiner, és la metàfora de la conversa infinita, no? D'aquesta idea romàntica de trobar un lloc on poder conversar amb un amic sobre els teus problemes, però ara això està canviant, o no? Efectivament, ara vivim... Però bé, ha canviat un poc, però vivim un poc en l'època Nespresso, que això ha fet molt de mal, no només a la cultura del cafè, sinó en el cafè mateix, perquè jo no sé si tu estàs d'acord que es pesta.
Jo vaig tenir una època, però ja ho he deixat. I antiecològic. Sí, això salta el tema. Te recordes quan van obrir la primera botiga en Espresso Palma? Hi havia una cola que arribava al teatre principal. Sí, a mi m'agraden aquests cafès que te serveixen amb un tassó alt. Jo també, però si hi ha un cafè amb llet. Sí, cafè amb llet. Un tassó alt de vidre. Sí. Tu ets més de cafè amb llet, de coses més suaus. Per tant, a un cafè sempre trobarem, a un bar, trobarem el cafè més autèntic, no? Segons Steiner, un altre tret característic d'Europa és que a Europa se pot fer a peu. No hi ha grans distàncies i això fa que tinguem una major sensació de veïnatge. Però, clar, avui més que a peu, a Europa s'hi pot anar a través de Ryanair, o no? Sí, talment. És així. Així és. Steiner també destaca que a Europa, els carrers, això, per ventura tu, Toni, ho vares poder veure a Amèrica. Els carrers, aquí a Europa, tenen noms que mos recorden la nostra història comuna. En canvi, en els Estats Units, això no passa perquè els carrers solen dur noms d'arbres o a vegades duen simples numerals. És així. Sí, és així. De fet, jo vaig viure una temporada als Estats Units i vivia un carrer que se deia Kickingbird Road, que no era un carrer, sinó que era una carretera, i Kickingbird, no sé quina casta d'ocell és, però deu ser un ocell d'allà. Però sí, les diferències més principals és la necessitat als Estats Units d'un cotxe per anar a qualsevol banda on se vua, i també la inexistència de cafès, tal i com els coneixem aquí, llevat de Starbucks, que això pens que no li poden dir un cafè. No. Per tant, ja tenim aquests dos trets distintius d'Europa, no? Europa té un gran bagatge cultural que convé no oblidar. Europa, jo diria que té tres grans potes. Se sosté sobre tres grans potes. La cultura judeocristiana, la cultura grega i la cultura romana, o, dit d'una altra manera, Jerusalem, Atenes i Roma. La darrera pota, Roma, va caure en el segle V després de Crist, amb les conegudes com a invasions bàrbares, i al cap de 3 segles, però hi va haver un home que va voler recuperar els territoris de l'antic imperi romà, va ser Carl Alemany, ell era rei dels francs, i avui és considerat el pare de l'Europa moderna. I ara que ho diu, Toni, cada any tem per mi que se dona el Premi Internacional Carl Alemany a alguna part del món. Sí, és un premi que reconeix la tasca de personalitats importants que han treballat a favor de la Unió Europea. L'acte de lliurament té lloc a Quisgrà, que és una ciutat a l'oest d'Alemanya. Aachen, es diu en alemany. Sí? Sí, vaig anar una vegada. I va ser ja aquesta ciutat que se va convertir en la capital de l'imperi carolingi. Carl Alemany va aturar l'avanç de l'islam i va convertir els monestirs en els grans garants de la cultura clàssica. Els monjos se dedicaven a copiar els grans textos d'autors grecollatins, però, clar, aquest projecte tan maco només va durar una cinquantena d'anys, perquè l'any 814, una vegada va morir Carlemany, el seu imperi se va anar fragmentant a poc en petits estats feudals. Imperi que se va rompre, se'n va fer trossos, però allò cert és que Carlemany ens va deixar una gran herència. Sí, perquè el llegat clàssic que ell va conservar seria la guspira de la revolució científica i artística del Renaixement. Aleshores, Europa va reneixer amb esperit renovat, revisitant els clàssics i posant l'home com a centre del pensament. És a dir, del teocentrisme vàrem passar a l'antropocentrisme. Després, en el segle XVIII, va arribar la il·lustració i el Sapere Aude de Kant. Això molt sona, el Sapere Aude. El Sapere Aude, d'aquí ve tot. Aquí neix tot, que va recuperar del món clàssic. Ell apel·lava a l'esperit crític, i al segle XVIII també va ser l'època de la redacció de l'enciclopèdia de Diderot i d'Alembert, que era una iniciativa titànica que tenia com a objectiu reunir tots els coneixements de la humanitat. En conclusió, Toni, Europa té uns bons fonaments culturals ben sòlids. Ben sòlids, i clar, després va arribar al segle XVIII, va arribar la Revolució Francesa, on el poble se va fer sentir, i de quina manera. Bé, a la Revolució Francesa se va cridar llibertat, igualtat i fraternitat.
Tanmateix, tot aquest bagatge cultural que hem comentat no va impedir que hi hagués guerres. Les que ens toquen de més a prop són la Primera i la Segona Guerra Mundial, del segle XX. Després va venir la Guerra dels Balcans. I, clar, ara s'han acabat les guerres, però tenim la crisi humanitària dels refugiats i hi ha la sensació que Europa és un club d'interessos econòmics que han oblidat la lletra de l'himne europeu, un himne que ja hem dit que és un cant a la fraternitat i a la solidaritat. Ben bé perquè no hi ha guerres, però sí que hi ha coses que provoquen catàstrofes humanitàries. Sí, i clar, ara sembla que hi ha més indiferència que fraternitat, no? Però clar, aviat hi haurà les eleccions europees, no? Clar, la gent està tot el dia en el carrer parlant de les eleccions europees, no? Aquest de punyetero. És així, perquè a vegades sembla que aquestes eleccions són com de segona divisió perquè la gent no li dona tanta d'importància, no? La gent va votar com a tràmit, per ventura la gent no és prou conscient de la importància que té les nostres vides, les decisions que s'aprenen en el Parlament Europeu, i clar, d'aquí 2 setmanes tenim les eleccions europees i aquí les autonòmiques. I d'aquí una setmana que tenim? Eurovisió. Eurovisió Israel 2019. Sí, senyor. Clar, per ventura, la gent que està més pendent d'Eurovisió o de les eleccions europees? Evidentment, Per tant, de les eleccions. Jo proposo una cosa. Per ventura, ja que la lletra de l'himne europeu ja no té sentit, vista aquesta indiferència d'Europa, per ventura el Parlament Europeu hauria de canviar d'himne i hauria d'adoptar l'himne, la cançó que va cantar Rosa d'Espanya. Ara mos agrada, com a himne europeu. Sí, com a himne europeu, perquè aquesta sí que seria bona. el manco és més festiu. El tens o no? El tens? Sí, és la cançó que va cantar l'any 2002 a Eurovisió. És aquesta. Europe's living a celebration. Todos juntos vamos a cantar. Europe's living a celebration. Nuestro sueño, una realidad. No se oirán jamás las voces que no nos dejen dar el paso final. Si existen nosotros. És que de fet li agrada a Toni Gené aquesta cançó. Si voleu fer podcast... O no, Toni? Sí, perdona. i tant. T'agrada? Te posa a to, diguem, t'anima. Si voleu fer podcast, el sapereu d'aquesta temporada i de les 2 anteriors, hasta que entreu al web de Toni Gené, en tonigené.com. Així de fàcil. Toni, fins la setmana que ve. Cuida't molt. Molt bé. Adéu. Una abraçada. Adéu.